Benvinguts de nou a Xarxa Moc. Avui tenim el plaer d'estar acompanyats per José Luis Gascó. Aquí plantejarem una pregunta relacionada amb el món de l'economia i l'empresa. José Luis Gascó és catedràtic d'Organització d'Empresa a la Universitat d'Alacant i coordinador del grup d'investigació Sistemes d'Informació i Recursos Humans en les Organitzacions. A més, és director del Màster en Gestió de Recursos Humans d'aquesta mateixa universitat. Tot plegat, configura una activitat acadèmica avalada per més de 25 anys formant diplomats en relacions laborals i recursos humans. Fora de l'àmbit docent, José Luis Gascó és avaluador de revistes com ara Information and Management, The Services Industries Journal, Investigaciones Europeas de Dirección y Economía de la Empresa, Revista de Innovación Educativa o International Journal of Manpower. A més, és membre del comitè de redacció de la revista Applied Computer Science, publicada per l'Institute of Technological Systems Information de la Lublin University of Technology. Per això, a banda d'agrair-li la seva presència, voldríem formular-li per a Xarxa Moc una pregunta precisament relacionada amb l'àmbit empresarial. Lluís, com convenceria vostè un empresari perquè incorpore diplomats en relacions laborals i recursos humans a la seva empresa? Pues molt fàcil. Mira, portem ja diversos anys explicant i formant a diplomats en relacions laborals i els ensenyem que si volen ells treballar, si volen sobreviure en el món de l'empresa, tenen que aportar valor. I com pot aportar valor un diplomat en relacions laborals a una empresa? Pues pot aportar d'una forma bàsicament molt clara, i és vendre o venent idees. Tots els demés, els de màrqueting, els de finances, els de producció, cada un intenta aportar una cosa. Els de recursos humans, doncs és gent que no produeixen, que no tenen contacte amb els bancs, que no venen, per tant, tenen que vendre una cosa molt concreta. I el que tenen que vendre són idees, propostes. Propostes que milloren en general a l'empresa. Quins requisits tenen que complir aquestes idees que venguen als nostres diplomats? Pues tenen que, bàsicament, tres requisits. El primer, que siguin idees que generen beneficis a curt plaç a l'empresa. L'empresa necessita pues, pagar els proveïdors, pagar impostos, pagar taxes, i això ho té que fer pues, cada dos o tres mesos. Per tant, aquestes idees que venguen als nostres alumnes tenen que ser idees que generen beneficis a curt mig plaç. Però, a més, aquestes idees és necessari que també complisquen o ajuden l'empresa a sobreviure a llarg plaç. Per tant, són idees que tenen que complir, pues, que aporten beneficis a llarg plaç a l'empresa. I per últim, ja que tindre en compte que no és suficient que generen beneficis a curt i a llarg plaç, sinó que tot això fomenta, aquestes idees fomenten una integració, una adhesió del personal al projecte d'empresa. D'acord? Ara, al començament del curs, al començament de la carrera, els alumnes ens diuen, com ho puc fer jo això? Bueno, pues nosaltres, en el departament, en diverses assignatures, o en alguna assignatura més concreta, en el màster, els ensenyem això. Com poden aportar als diplomats de relacions laborals i beneficis a curt plaç? Pues moltes formes. Mira, hi ha coses com és la reestructuració de plantilles. A molta gent, pues, avui en dia, per desgràcia, està mal vist, però tot el tema de la subcontratació, les empreses de treball temporal, són alternatives que, aunque tinguin uns costos socials, al món de l'empresa poden ser útils, d'acord? Reestructurant, redefinint, organitzant de forma més eficient l'empresa. Com poden aportar també beneficis a curt plaç? Fes una bona política d'avaluació del rendiment. Tots els empleats, que siguin iguals en termes de sexe, religió, de totes aquestes coses, i no n'hi ha que fer discriminació en ells, sí que tenen comportaments diferents dins de l'empresa, i com a tals els ha d'avaluar per a saber quin és el comportament que tenen en el seu lloc de treball. I per últim, si n'hi ha treballadors que aporten més a l'empresa, és lògic que aquestes persones cobren més. Per tant, dissenyar sistemes de retribució variable que premien aquests millors treballadors, doncs això ho poden fer. Ja veu, tres idees, tres coses senzilles que en la base teòrica, ensenyant-se, informant-se i veient les distintes alternatives que es poden aplicar a cada empresa, ells poden aportar rendiment i rentabilitat a curt plaç a l'empresa. Què més poden fer? Pues han dit que no sol és rendiment a curt plaç, sinó que també a llarg plaç. Bueno, pues a llarg plaç hi ha coses importants, com poden ser totes les tècniques de planificació, planificació de personal, que no sobre, però que tampoc no falte. Quan sobra personal, pues és pagar unes nòmines superiors a les que faríem falta.
No obstant, també pot ser que quan a vegades l'empresa té poc personal, estem deixant d'atendre a clients o estem atenent-los malament, i buscar aquest equilibri és tant en termes quantitatius com en termes qualitatius. Més coses, la planificació és important, però també és important a llarg plaç tindre doncs, una bona política de formació. Formació, però formació com la que hem fet estar, de 4 cursos i tècniques molt concretes? No, trobo que n'hi ha més. Formació, orientar al canvi, que els treballadors puguin estar perfectament qualificats i adaptats a les noves tecnologies. Més coses, doncs, per exemple, tot el tema de les noves tecnologies, les tecnologies de la informació i la comunicació. Les empreses cada volta van a necessitar més d'aquest tipus de tecnologies. Necessitem que la gent les accepten, les integren, les posen al seu lloc de treball. Ara estem fent vídeos, un exemple d'innovació educativa, doncs això és el mateix dins del món de l'empresa. Per tant, si a curt plaç teníem tot el tema de reestructuració de plantilles, eficiència organitzativa, el tema de la valoració del rendiment, el tema de la retribució variable, a curt plaç també tenim 3 ferramentes bones que estem ensenyant als alumnes que acaben els nostres cursos i sent perfectament formats, tècniques de planificació, com fer un pla de formació i com aplicar les noves tecnologies, sobretot les tecnologies de la informació i la comunicació, al món de l'empresa. Curt i llarg plaç. Però això no és suficient. Per què? Perquè aquesta gent van haver de treballar no en un laboratori, no en un lloc tancat, sinó totes aquestes polítiques es tenen que posar a una plantilla de 100-200 persones. Per molt bona que siga la idea, si això no és acceptat, tindrem huelgues, tindrem vagues, tindrem protestes dels treballadors. Això no és el que busquem, no és el que busquem. Busquem que aquestes persones aconseguisquen un equilibri o ajuden a crear un equilibri entre l'eficiència econòmica de l'empresa i l'eficiència social. Una empresa no pot ser sols eficient econòmicament. Això és impossible. A curt plaç, bueno, sí, a curt plaç pot ser, però a llarg plaç no. I el contrari també és veritat. Una empresa que té bons salaris, que té bones condicions laborals pels treballadors, que té bons llocs de treball, si no és eficient econòmicament, a llarg plaç també és impossible. Bueno, pues, entonces nosaltres el que busquem és que els nostres alumnes siguin capaços de buscar aquesta adhesió, integració del personal o projecte d'empresa. Què els expliquem? Pues coses com lideratge, comunicació, cultura i ètica. Lideratge per què? Però és una cosa molt senzilla. Necessitem que ells convencen els directius que tinguin voluntat de que l'empresa funcioni bé, que l'empresa funcioni a llarg plaç, que tinguin voluntat de dirigir una empresa, no tant demanar. Ahí n'hi ha, pues, dediquem 2 o 3 temes a formar tot això, buscar aquests caps. Després també hi ha una altra cosa, que perquè una empresa funcioni bé des de l'òptica social és important la comunicació. No podem estar treballant en el secret, no podem estar amagant coses a la plantilla. Els empleats volen estar informats, i ahir hi ha un paper molt hàbil, un cap de recursos humans, o no tenen que, per què difundir tota la informació de l'empresa, és il·lògic, però sí que hi ha alguna informació que es pot transmitir, que no genera problemes a l'empresa i la gent està contenta de recibir-la. Per això la dediquem a formar-la i això l'hem fet una empresa que és bona. Després també hi ha una altra cosa que és molt important, el tema de la cultura organitzativa. Molta gent es queixa de que els empleats d'avui en dia, els treballadors, no són lleals a l'empresa. Però lealtat a què? Lealtat, lleals a què? Quin tipus d'empresa? Si l'empresa sols té per objectiu, sols té per missió, sols té un objectiu general que és guanyar diners per treure-la i descapitalitzar-la, no hi ha ningú treballador que seguisca aquesta filosofia. Sin embargo, si els objectius de l'empresa, la cultura, és anar reinvertint, anar creant més llocs de treball, anar fent-se tecnològicament més eficient, la gent sí que s'aplica. I després també hi ha una altra cosa que és molt important, que si en el departament, en el màster, en tots els llocs, jo personalment sí que la tinc molt en compte, i és el tema dels comportaments ètics. Fa uns quants anys el tema de l'ètica era una cosa que diuen que són escoles de negocis vinculats al món de l'Església, i no, l'ètica és important tindre-la dins del món de l'empresa. Una empresa que no tinga plantejaments ètics de respecte al medi ambient i en general d'aquestes coses, a llarg plaç no pot funcionar.
Per tant, si vegeu vosaltres, hi ha un munt de coses que no són estrictament de màrqueting, no són estrictament de finances, no són de producció, que els enginyers estan fent molt bé, que els enginyers de màrqueting saben fer-ho, que els financers també. Hi ha una sèrie de coses relacionades amb les plantilles, amb els treballadors, que els nostres alumnes poden ajudar els gerents a fer-ho millor i a que l'empresa guanyi. Que l'empresa guanyi, incrementa la seva eficiència econòmica i al mateix temps incrementa l'eficiència social. I bàsicament era això el que els estem transmitint i crec que alguns d'ells, algunes empreses, que estan incorporant-los en les plantilles, els diplomats, els llicenciats en ADE, o inclús els més formats, en el màster de recursos humans, són empreses que estan aconseguint beneficis, consolidant-se en el mercat i siguent cada volta més competitives. Esto, gràcies. Moltes gràcies. Molt de temps? Fantàstic. Sí? Jo crec que... 10 minuts. 10. Bé? Yeah. Perfecte. Vale, perfecte. Molt bé. Jo, al valencià...